Dins les aules, els escolans són uns alumnes aplicats i molt callats, però quan ixen al pati... Al sentir els seus crits, ningú diria que aquests xiquets tenen les millors veus de la Comunitat Valenciana. Formen part de l'Escolania de la Mare de Déu des de Sant Paratx i avui compartim amb ells els últims assajos abans del Dia de la Patrona. La vida d'estos escolans transcurrís entre partitures. En un dia normal dediquen 4 hores d'estudi a la música, però en estos dies, previs a la festa de la Mare de Déu, els assajos ocupen la major part del temps. La gent, què te diu de la teua veu? Que és bonica i que tinc un gran don. I tu saps, no? Eres conscient. Sí, tinc un gran privilegi de tindre esta veu i d'entrar en esta escolania. Ma mare me diu que sóc privilegiat i que no tots els xiquets poden entrar. I a mi m'agrada la idea de saber que he sigut un dels elegits per l'escolania. Clar, perquè no tots els xiquets tenen l'oportunitat d'estar tots els dies al costat de la Mare de Déu en la Basílica cantant. No. Nosotros somos un centro con una especialidad, esa especialidad es la música y esa especialidad luego se ve ese objetivo final, que es cantar a la Virgen. Una de les composicions principals per al diumenge, la missa d'infants, és l'ofrena a la Mare de Déu. Com sona aquest començament de l'ofrena? Pues es así. Quan el rellotge està a punt de marcar la una, els càntics es traslladen a la Basílica. Els escolans tenen una cita tots els dies amb la Geperudeta. I per a tu què significa la patrona? Pues que tenim que fer-li cas, sempre. Heu de ser molt bons, perquè si no, ella està mirant sempre, eh? Sí. Tots els dies ahí mirant-nos pa a nosaltres. I què li dius tu quan la mires? Salut, i m'abuelo em demana que demane que li ajude a estar bé. I jo ho faig. S'heu trobat la Basílica amb els xiquets de l'Escolania cantant. Sí que ha sigut una sorpresa increïble. Per mi és la primera vegada que ho veig i m'ha agradat molt. Si ja és bonica la Basílica, damunt, si estan els xiquets ahí cantant en directe, ja s'enís. Superior. Sí, muy bonito, me ha gustado mucho. Els xiquets de l'Escolania seran protagonistes diumenge de la missa d'infants, una ocasió especial més per estar al costat de la Mare de Déu.